Finalment intervindrà el senyor Pau Junyent per fixar la posició com a grup parlamentari, en aquest cas el de l'Institut Joan Ramon Benaprés de Ciències Comunes. Benvolgudes i benvolguts diputades i diputats, molt honorable senyor president del Parlament, membres del Parlament, membres de l'Associació d'Antics Diputats, autoritats, públic en general. Ens trobem davant d'un gran repte, regular per llei la intel·ligència artificial. És una llei molt necessària avui en dia perquè vivim en una revolució tecnològica. Durant aquests 2 mesos, cada setmana ens hem reunit, amb molta dedicació i esforç, per discutir el corrent de la llei i redactar i votar les esmenes. Sempre en sistema assembleari. Cadascú de nosaltres aportava individualment les seves idees, que eren discutides i transformades en esmenes o en votació d'esmenes d'altres grups parlamentaris. Hem presentat 14 esmenes. És aportació nostra, per exemple, l'explicitació de la diferenciació de màquines intel·ligents que vam proposar denominar màquines de tercer nivell. És a dir, aquelles que són capaços d'aprendre per elles mateixes a partir d'algoritmes programats per tal fer. Com a grup hem mantingut una actitud crítica i dialogant, no només votant, sinó també argumentant les nostres votacions a la web. Fins i tot vam votar en contra algunes de les nostres esmenes quan un del grup parlamentari presentava el mateix que nosaltres, però més clarament o més àmplia. Per finalitzar, dir-vos que creiem que estem davant d'una bona llei que pot donar resposta als reptes que la intel·ligència artificial ens presenta ara i de cara al futur. És el resultat d'un procés d'elaboració que ha estat molt més interessant i educatiu. Moltes gràcies a qui ho ha fet possible, als altres companys dels centres i al Parlament de Catalunya. a l'Institut Joan Ramon